Hola, sóc el Guillem Soler i he vingut a veure què tal mengen aquí a l'Institut d'Escola Antaviana. Separats tiren la canya a prop de la plaça d'Espanya, hipsters amb barba i ulleres s'han perdut per les cotxeres. És molt positiva perquè al final la idea d'arribar a tothom per explicar un projecte, per fer arribar a les famílies el tipus d'alimentació que estan donant rebent els seus fills i poder tenir la participació d'un cantant famós del territori que avali aquest projecte és una cosa que s'ha fet molt poques, no s'ha fet mai, i crec que és un, ho hem de posar com a valor afegit i com a algo a destacar perquè els nens surtin motivats d'aquesta experiència i puguem entrar en una dinàmica de millorar serveis i saber comunicar. Les canaletes ja s'allunya i no queden indignats a la plaça Catalunya. A Cor i Restauració creiem que es pot donar un gran servei a les escoles menjadors escolars, que es pot donar un producte de proximitat, producte ecològic, i fer arribar una alimentació molt saludable a tots els infants. Quan es fan foscos els dies i deixem de ser esclaus, los tristos son alegrías. Casi todo lleva verduras, siempre los primeros llevan verduras. Y bueno, y lo segundo, si es salsa, también llevan bastante verdura, y si no, pues es una plancha con una ensalada, que aquí las ensaladas, aquí los niños comen mucha ensalada, mucho tomate, comen muy bien aquí los niños. Trabajar con alimentos de kilómetro cero y alimentos de proximidad, y bueno, estamos muy contentos y muy felices de que nuestros niños puedan alimentarse así. Hi ha molts valors que es poden treballar en un acte com avui i durant tot l'any a l'escola, no? Però per mi hi ha el de la solidaritat, hi ha també el de l'alimentació sana, no? És a dir, una bona alimentació. Per exemple, avui teniu el peix fresc, no? De Llotja o del que sigui. Doncs això són coses que els nens, a vegades, pels motius familiars que són, no hi estan acostumats. Tenint en compte que, a més, la nostra escola, com moltes altres de la ciutat, de Barcelona o de Catalunya, són escoles que moltes famílies, molts nens i nenes, igual només fan un àpat al dia de qualitat, que és a l'escola. No dic tothom, evidentment, però hi ha moltes famílies que és així. El fet que a més siguin uns àpats exemplars o hi hagi uns referents exemplars, home, és molt important. Ser esclaus, les tristors són alegries i obrim portes sense clau.